Celox. O de la mainadera Blure. Les famílies passen hambre. A unes maletes s'omplies de tristesa. On se perden les cases. Els joguets. Era roba. A unes armes d'un guerra. A unes bombes destruïssin els rebrembes. Pues nosaltres avem un somni. Un somni polit que comença dins del nostre cor. Un somni a una mainadera a ris. A unes famílies comparteixen el menjar. Les maletes són de vacances. A unes cases són plies de vida. A unes abraces són pats. A unes rebrembes són tantostent. Voleries en realitat haver somni? Respecta, estima, comprèn, ajuda. Que comença el somni! Podem canviar el món! Nosaltres en el món era mainadera. Avui el somni cada dia més gran en la nostra terra. Seria crida que caué a Massanet.